He decidit canviar d'imatge i ja he posat. Avui us explico com el clima del lloc on vivim pot condicionar l'estat del nostre cabell i què podem fer per cuidar-lo. Per exemple, si vivim en zones del planeta molt humides, com pot ser el sud-est d'Àsia o la regió del Carib, la humitat de l'ambient també l'acabarà absorbint el nostre cabell i per tant s'inflarà i finalment s'acabarà encrespant. Per evitar aquest encrespament hem de fer servir sobretot productes que fixin la fibra del cabell i la mantinguin molt estable. Però si vivim en zones més seques o càlides, el que passa és que el cabell perdrà ràpidament la humitat i es tornarà més fràgil i més dur. El que cal, doncs, és hidratar-lo i sobretot protegir-lo del sol, perquè hi ha regions del planeta on el sol pica més i altres que menys. I si no ho sabíeu, us ho recordo en aquest vídeo d'aquí. I si en els següents mesos aneu a regions de fred intens, el que passarà és que el vostre cuir cabellut produirà menys oli natural i tindreu una sensació com de color més apagat. Per tal de tornar-lo a la vida, heu de fer servir productes nutritius i evitar els rentats massa freqüents. En resum, climes diferents, cabells diferents. I si no us agrada el que teniu, us el canvieu.